Aquest és l'estat com ha quedat una guingueta de la platja de la Pineda, poc després de patir un incendi durant la matinada en el qual no hi ha hagut ferits. Els bombers han rebut l'avís a les 3 i han mobilitzat 4 dotacions fins al lloc dels fets. Les flames s'han originat a la cuina i han calcinat un 90% de la guingueta, uns danys que el propietari ha valorat en 200.000 euros. L'actuació dels bombers ha permès evitar mals majors, ja que l'establiment comptava amb diverses bombones de propà que han escapat del foc. Malgrat que els Mossos han obert una investigació, tot apunta que l'origen podria haver estat el curtocircuit d'algun aparell elèctric. El propietari espera que l'asseguradora pugui cobrir part dels desperfectes i reobrir de cara a la següent temporada turística. La guingueta tan sols feia un mes i mig que estava en funcionament.